llum, color i molt de soroll. D'aquesta forma han acomiadat els terrassencs i terrassenques la festa major d'aquest any. Com és habitual, el tradicional Castell de Focs ha reunit molts ciutadans que no s'han volgut perdre l'espectacle final de la festa. Com sempre s'ha fet a la cruïlla de les avingudes Sabat Mercet i Josep Tarradellas. Després s'han pogut escoltar les havaneres acompanyades, com sempre, de rom cremat. Bona nit. El final de la Festa Major és una de les notícies més destacades del dia, però aquest dijous també ens ha deixat altres informacions. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. 47 persones tindran feina durant 3 mesos gràcies a un nou pla d'ocupació de l'Ajuntament. Han començat a treballar fent tasques de neteja viària, formació i rehabilitació d'equipaments municipals. Aquest últim any, Terrassa presenta uns índexs delictius per sota de la mitjana catalana. Els delictes de tipus violent queden reduïts a la mínima expressió. Marià Galí deixa la direcció de Mina l'1 de setembre. Galí considera que cal tancar una etapa i obrir-ne una de nova amb la vista posada en renovar la concessió del servei d'aigua de la ciutat, que acaba el 2016. La majoria dels centres d'atenció primària canvien el seu horari durant l'estiu. La mesura coincideix generalment amb l'època de menys visites degut a les vacances. Tot seguit, repassem com queden els horaris d'estiu als CAPs de Terrassa. El CAP Est i el CAP Nord, del 29 de juliol al 31 d'agost, de dilluns a divendres, estaran oberts només de 8 del matí a 3 de la tarda. Fora d'aquest horari, per atenció urgent, els pacients s'hauran d'adreçar de dilluns a divendres de 3 a 8 de la tarda al CAP Sant Llàtzer. Els caps de setmana i festius, les urgències es reparteixen entre el Centre d'Atenció Continuada Terrassa Nord i l'Hospital de Terrassa. El CAP de Matadepera té els mateixos horaris i criteris que el CAP Est i el CAP Nord. En el mateix període, del 29 de juliol al 31 d'agost, el CAP Sant Llàtzer passarà consultes amb cita prèvia de dilluns a divendres de 8 a 3. De 3 a 8 només s'atendran urgències. Les restriccions seran superiors al CAP Sud i al CAP Oest. El juliol faran horari normal, de 8 a 8 de dilluns a dijous. El divendres tancaran a les 2 de la tarda. A l'agost, els dos equipaments estaran tancats i tornaran a obrir el 2 de setembre. Els usuaris s'hauran d'adreçar al CAP Rambla o a l'Hospital Mútua de Terrassa per ser atesos fora d'aquests horaris. Finalment, el CAP Rambla, del 29 de juliol al 31 d'agost, atendrà les consultes amb cita prèvia de 8 a 3 de la tarda. De 3 a 8 només s'atendran urgències. Dissabtes, diumenges i festius, les urgències dels centres d'atenció primària que depenen de Mútua es reparteixen entre el CAP Rambla i l'Hospital Universitari de la plaça del Doctor Robert. A Viladecavalls, el CAP Ernest Lluc, de Can Tries, també tanca els divendres a la tarda del mes de juliol i a l'agost no està operatiu. Les urgències s'adrecen al CAP Rambla o a l'Hospital Universitari Mútua Terrassa. Canviem de tema, i és que ja s'han entregat els guardons al programa Youth a Terrassa. El projecte ha format un grup de joves emprenedors a través del Centre Tecnològic Leitat i també de l'Orbital 40. Una aposta per la innovació que ha culminat amb l'entrega de premis. Rosendo Garganta, impulsor del primer producte sanitari d'autodiagnòstic per al control i prevenció de les pedres al ronyó, és el guanyador del programa Youth a Terrassa. Aquest cerdanyolenc de 28 anys ha estudiat dues enginyeries al campus de l'UPC i espera que el seu prototip arribi al mercat el primer trimestre de l'any que ve. I contribuirà a aquesta iniciativa de la Fundació Banesto, en la que participen 33 ciutats del país. Es tracta d'un viver de formació i assessorament per a joves de 18 a 30 anys amb projectes de base tecnològica. Rosendo Garganta és un dels 33 joves emprenedors seleccionats en l'àmbit nacional. Una de les primeres recompenses per a aquest grup serà un viatge a Silicon Valley. A mi em sembla una iniciativa excel·lent per fomentar el talent dels joves i el talent emprenedor de la ciutat, perquè no solament permet, i tinc unes notes per dir-vos, no solament permet rebre formació bàsica de negocis,
que és una cosa que s'agraeix molt, sobretot si estàs estudiant enginyeria encara. Amb aquest programa, una vintena de joves emprenedors de Terrassa han rebut formació durant 7 mesos a través del Centre Tecnològic Leitat i Orbital 40. Aquí a Terrassa ens hem trobat amb un equilibri molt interessant en el que aquestes idees de base tecnològica no són únicament idees basades en aplicacions mèdia o digitals, sinó que també hi ha hagut una altra meitat de molt pes d'aplicacions industrials, d'innovació industrial, que també ha caracteritzat al llarg de la història la nostra ciutat. Per tant, ha sigut un tret distintiu bastant rellevant. Des de l'Ajuntament es destaca l'aposta per la innovació d'aquest projecte i que formi part d'un dels eixos estratègics de la ciutat. És una iniciativa vinculada als clústers estratègics de la ciutat, està identificat dins del pla d'innovació i que ja està vinculat a Orbital 40, que és el tema de la salut, el clúster de la salut. Durant l'últim trimestre de l'any, els tres millors projectes rebran una dotació econòmica d'entre 10.000 i 30.000 euros per contribuir a fer realitat la seva idea empresarial. Els expliquem ara que l'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa un nou pla d'ocupació. La iniciativa donarà feina a 47 persones durant un període de 3 mesos, un programa adreçat a treballadors sense subsidis o amb una renda familiar baixa. 47 persones tindran feina durant 3 mesos gràcies a un nou pla d'ocupació de l'Ajuntament de Terrassa. Van començar a treballar la setmana passada en tasques de neteja viària, formació i rehabilitació d'equipaments municipals, bàsicament escoles, aquests dies buides per les vacances d'estiu. Aquest és el cas del Conservatori de Música, on 8 pintors hi estan fent el manteniment. Ells, com la resta de companys, eren fins ara aturats de llarga durada i amb dificultats d'accés al mercat laboral. També s'ha volgut ajudar dones que han patit situacions de violència de gènere i persones amb discapacitat. Fet prioritzant els perfils d'aquelles persones que són aturats de llarga durada, que tenen, bueno, que no perceben cap prestació, que tenen càrrecs familiars i que en definitiva són aquests col·lectius més vulnerables i que estem més desprotegits, i per això doncs, bueno, estem treballant en ajudar aquests col·lectius que són per nosaltres els més prioritaris. A banda d'aquests 8 pintors, el consistori ha contractat 4 oficials i 32 peons, un formador en tecnologies de la informació i la comunicació i un equip de gestió del pla d'ocupació format per 2 persones. Per la majoria, aquesta mesura els permet un respir en la seva difícil situació. Agraïts per aquest pla ocupacional de 3 mesos, en què sigui 3 mesos, però bueno, dona peu a que per lo menos tinguis un petits ingressos, ja que tots tenim famílies o tenim fills i tal, i ostres, això és una ajuda molt, molt agraïda. No? A Terrassa hi ha actualment més d'11.500 persones que no cobren cap tipus de prestació. El pla d'ocupació municipal té un cost de 241.000 euros. Més coses. L'últim any, Terrassa va presentar uns índexs de delinqüència força baixos. Així ho han explicat els responsables dels Mossos d'Esquadra. De fet, les xifres de delictes a la nostra ciutat estan molt per sota de la mitjana catalana. Terrassa i la seva àrea d'influència ha presentat aquest últim any uns índexs delictius considerats com a baixos, molt per sota de la mitjana catalana. Si a Catalunya es denuncien uns 70 actes delictius per cada 1.000 habitants, Terrassa se situa en una cinquantena. El cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa, l'intendent Antoni Flores, ha valorat positivament aquestes dades que, paradoxalment, es registren en un complicat context de greu crisi econòmica. El cap policial ho atribueix a 3 factors. El primer, que els ciutadans tenen major consciència i prenen més mesures de seguretat. El segon, la molt bona coordinació i col·laboració entre els diferents cossos policials que hi ha a Terrassa. I el tercer, la tasca de les institucions per atendre les necessitats dels que no tenen recursos. En aquest cas, les institucions, les entitats, les associacions s'han bolcat amb aquella gent necessitada que realment no té recursos per menjar, per sobreviure. Arran de la crisi es denota que realment hi ha una aportació de tot aquest conjunt de la societat civil. A la dada positiva del descens dels delictes en l'últim any s'afegeix el fet que els de tipus violents queden reduïts en la mínima expressió. Els delictes més denunciats són els furts i robatoris. I ahir els explicàvem que Maria Galí deixarà la Direcció General de Mina Pública d'Aigües de Terrassa. Avui, l'encara responsable de la companyia ha valorat la seva marxa. Galí ha assegurat a Canal Terrassa Vallès que és el moment de tancar una etapa i d'obrir-ne una de nova.
Maria Galil, encara director general de Mina d'Aigües de Terrassa, valora la decisió de deixar el càrrec el proper 1 de setembre. Galil considera que cal tancar una etapa i obrir-ne una de nova, amb la vista posada en renovar la concessió del servei d'aigua a la ciutat, que acaba el 2016. Bé, ha sigut una decisió no personal, però sí compartida amb la resta de membres del Consell d'Administració de la companyia, de la societat, en un moment en què la societat necessita donar un nou impuls a la seva empresa, a l'organització de la mateixa, davant d'uns reptes importants que tenim a 3 anys vista, pràcticament. Per altra banda, bé, jo vaig fer anys, és evident, i estic entrant en una etapa en la qual aquesta decisió doncs, es podia prendre o aquest any, o es podia prendre l'any que ve, o l'altre, o l'altre. Vull dir. El millor moment era ara. Jo crec que hem complert amb el deure que teníem encomanat, que era continuar dotant a la ciutat de Terrassa i després, més enllà de la mateixa, d'un servei d'aigües que possibilités una regularitat en el subministrament, una qualitat en el procés de servei que portàvem a terme. Nosaltres el que pensem és que ens hem de mereixer, ens hem de guanyar la confiança de l'Ajuntament de Terrassa durant els propers 3 anys perquè l'Ajuntament de Terrassa continuï confiant en nosaltres per prestar el servei d'aigües a la ciutat. Quan dic servei d'aigües, ja no em refereixo exclusivament poder al subministrament de l'aigua, sinó que penso que amb la nova etapa que s'inicia a partir del 2016 hi tindria d'haver-hi una major unitat d'acció, si no total, important, la gestió del cicle de l'aigua. És a dir, no només amb l'abastament, sinó amb el clavegram, amb el sanejament, amb la reutilització. El Consell d'Administració de Mina Pública d'Aigües de Terrassa es reunirà el 24 de juliol per decidir qui serà el nou director general de l'empresa. I d'altra banda, els iaioflautes de Terrassa volen impulsar una protesta amb d'altres entitats. La intenció és coordinar-se contra la reforma de les pensions anunciada pel govern central a Madrid i organitzar així mobilitzacions a partir del mes de setembre. Els iaioflautes terrassencs encapçalen una iniciativa per impulsar una protesta unitària amb d'altres entitats en contra de la reforma de les pensions que prepara el govern espanyol. Els avis, que temen que Madrid aprofiti l'estiu per aprovar una reforma que consideren retalla drets essencials, es volen coordinar amb la resta de plataformes i al setembre organitzar mobilitzacions per a la defensa d'un sistema de pensions públic i digne per a tothom. Els iaioflautes pensem que possiblement nosaltres sí que podrien unir a plataformes i associacions inclús que estan encontrades, lluitant per lo mateix però estan una miqueta en contra unes que altres, tot el que estigui preocupat per el tema de les pensions, que vingui, que ens uneixin tot. Tenim que pensar que no és solament la pensió dels avis. No és solament la pensió dels avis. Tenim que lluitar perquè els nostres fills i els nostres nets, quan arribin al final de la vida laboral, tinguin com mínim les mateixes oportunitats que tinguin nosaltres. També al setembre mantindran la recollida de signatures per portar al Congrés una iniciativa legislativa popular que instauri una renda mínima garantida per als ciutadans. Els iaioflautes, que aquest dimecres han celebrat una assemblea de balanç, mantenen les mobilitzacions per a causes concretes i reforçaran la campanya de difusió i col·laboració amb la resta d'entitats i associacions de la ciutat. L'assemblea ha valorat positivament les darreres entremaliadures, tal com defineixen les seves accions, en favor de la sanitat i pel manteniment de l'estat del benestar. Els expliquem ara que una delegació de l'Ajuntament de Gijón ha visitat avui Terrassa. La intenció és conèixer de primera mà les polítiques de mobilitat impulsades a la nostra ciutat. La tinent d'alcalde de l'àrea, Carme Labòria, ha explicat als visitants les principals novetats introduïdes per l'Ajuntament pel que fa a la mobilitat. Aquesta trobada s'emmarca dins el projecte europeu Cascade, una iniciativa en la que participen 18 ciutats, entre elles Terrassa. L'objectiu és potenciar l'intercanvi de bones pràctiques entre les ciutats participants per assolir una mobilitat més sostenible. I marxem ara fins a Sabadell. El Parc Empresarial de Sant Pau de Riu-Sec disposarà de fibra òptica. La instal·lació d'aquesta tecnologia permet pagar amb telèfon mòbil a una vintena d'establiments d'aquesta zona.
La instal·lació de la fibra òptica al Parc Empresarial de Sant Pau de Riu-Sec a Sabadell permetrà la incorporació de tecnologies que faran la compra més fàcil. Gràcies a Telefònica ja es pot pagar amb el telèfon mòbil o una vintena d'empreses i establiments. Amb el mateix sistema funcionen les targetes de crèdit anomenades contactless, que transmeten les dades a través de les ones en lloc d'un xip o d'una banda magnètica, de manera que no cal introduir-la a cap terminal. Aquest sistema fa els pagaments molt més ràpids amb una resposta immediata i per un import inferior als 20 euros no cal introduir cap PIN. La fibra òptica facilita una velocitat de transmissió de dades per internet de fins a 100 megas, molt superior a la DSL. Es tracta d'una tecnologia poc habitual en un polígon industrial. Que no fa falta que anirem amb targetes a la butxaca, sinó que anirem amb el mòbil i segons tot el que siguin serveis associats a la targeta, com pugui ser si Globix té un servei un programa de fidelització que et dona punts, etc., ho podries tenir al mateix terminal. Llavors, tot això junt amb la capacitat de que ho tinguis en l'element que portes en el teu dia a dia, és el que ajudarà a que els comerços els sigui molt més fàcil tota la part de cobrament. Aquest nou sistema de pagament és la primera de les 7 parades que han fet a Sabadell representants de la consultora ambiental i territorial Geosil. Des de fa un mes i mig recorren 30 ciutats membres de la red espanyola de ciudades inteligentes que desenvolupen projectes de Smart Cities. Pensábamos que todas las iniciativas en las que nos íbamos a encontrar en las ciudades pues iban a repetir. Y nos hemos dado cuenta que no, que cada ciudad es distinta, tiene sus problemas diferentes y entonces las soluciones que dan basadas en tecnología también son diferentes, ¿no? Podríamos, cada ciudad pues destaca o resalta por un tipo de iniciativa. Els responsables de Geosil es desplacen amb un vehicle elèctric biplaça que el cedeix Renault. A Sabadell també han visitat la companyia d'aigües, la planta de recollida pneumàtica, el sistema de reg de parcs i jardins per telegestió i la instal·lació d'energies renovables en equipaments municipals, entre d'altres. I avui obrim els esports amb hoquei patins, i és que l'esfèric femení prepara una nova temporada a l'Hockey Lliga. I ho farà amb cares noves a la seva primera plantilla. Aquest dimecres, el Club Agarenc ha presentat 3 incorporacions. L'esfèric incorporarà un mínim de 3 novetats per afrontar una nova temporada a l'Hockey Lliga Femenina. Aquest dimecres el Club Agarenc ha presentat els fitxatges per l'equip de Guillem Pérez, unes incorporacions que reforcen la idea d'apostar per jugadores joves amb ganes de competir a la màxima categoria. La davantera Maria Leal, de 16 anys, és la més jove i l'única cara nova procedent d'Hockey Lliga, concretament del Club Patí Vilanova. Els altres 2 fitxatges venen de Nacional Catalana. La portera Judit Morera, de 18 anys, ha jugat aquest any al Mataró, mentre que la defensa Alba Romaguera, també de 18 anys, ho ha fet al Xum Massanet. És un projecte nou, però amb continuïtat de l'any anterior, amb jugadores joves, volem que sigui un projecte de futur, i pensant sobretot amb les jugadores de casa que tenim, que puguin tenir un llarg recorregut. No? Són jugadores que tenen molta fam, tenen moltes ganes de poder guanyar, molta motivació, i això ens ajudarà en aquest sentit. No? L'any passat teníem uns objectius, aquest els tindrem i més grans, perquè hem tingut nous fitxatges que confiem molt en elles. Esperem arribar un altre cop a intentar estar dalt. Aquest any no va poder ser per petits problemes que vam tenir al principi de temporada, però esperem lluitar i amb il·lusió que ja són joves i amb les que estem de l'any passat i tirar endavant. La quarta incorporació per l'esfèric es podria concretar la setmana vinent. El nom que més sona és la de la davantera de 18 anys, Cèlia Roura, del Xum Massanet. Les baixes per la propera temporada són les de Jana Verdura i Laia Ibáñez. L'equip terrassenc vol donar un salt de qualitat la propera temporada i està entre els millors, tot i que el Voltregà, el Manlleu, el Visca, Gijón i l'Alcorcón són els clars candidats als títols i a les places europees. El nou esfèric ja es podrà veure en acció al setembre en la segona edició de la Copa Esports Penedès. Aquest dimecres s'ha fet el sorteig a Calafell i el conjunt de Pérez està enquadrat en el grup B amb Voltregà, Manlleu i Sant Cugat. L'equip que anirà al grup B... Però durant aquesta presentació van haver-hi més novetats. I és que l'esfèric ha canviat part de la junta directiva de la secció d'hoquei patins. La terrassenca Elena Jordán és la nova presidenta, substituint Xavier Paredes, que ha ocupat el càrrec els últims 10 anys. Jordán, de 41 anys, ja feia 2 temporades que formava part de la junta de l'esfèric com a vocal. L'acompanyarà al capdavant de la secció Jaume Cos, que ocuparà el càrrec de vicepresident en el lloc de Maria Multó. Per a Jordán, l'objectiu és mantenir el nivell esportiu de la secció. Com a mínim, mantenir-nos tal com estem, que donades les circumstàncies i la situació econòmica del moment, nosaltres no passem moments boiantes, no, com anys enrere, però la idea és continuar treballant, anar millorant
i a nivell esportiu consolidar el que portem fins ara i millorar i sempre anar amunt. Canviem d'esport. El Club Natació Terrassa organitza aquests dies el Campionat de Catalunya a la Vi d'estiu. El torneig ha reunit 400 joves nedadors. Fins diumenge participaran representants de 64 clubs catalans. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa acullen des d'aquest divendres i fins diumenge el Campionat de Catalunya a la Vida Estiu de Natació. La competició aplegarà 400 nedadors d'entre 11 i 13 anys procedents de 64 clubs diferents. El campionat es desenvoluparà en 5 sessions pel format de contrarrellotge, aconseguint medalla als 3 primers classificats de cada prova i edat i als 3 primers equips en les proves de relleus. En la presentació d'aquest dimecres s'ha destacat la importància d'aquesta competició, ja que serà un banc de proves pel Campionat d'Espanya de la setmana vinent. Aquestes edats es consideren de formació i aprenentatge, tot i que sí que és veritat que els que ja són el segon any que diguem que estan amb nosaltres, en l'equip Alevi, doncs ja comencen a aprendre a competir. I per ells doncs, aquest campionat serà també més important, a part de perquè sigui a casa i més motivador, perquè la setmana següent podríem dir que el 90% de l'equip de segon any a Alevi té el campionat d'Espanya a Manresa. El natació competirà amb un total de 22 nedadors i nedadores en les proves individuals i 6 equips en les de relleus. El campionat coincidirà dissabte amb una jornada de portes obertes en el que el club pretén que esdevingui un punt de trobada familiar tant pels socis com per a aquelles persones que no ho són. Hi haurà tallers infantils, activitats dirigides i una gincana familiar. La vetllada conclourà amb un espectacle musical i una degustació de ron cremat. I ho dèiem en començar l'informatiu d'avui. Aquest dimecres s'ha posat el punt i final de la Festa Major de Terrassa. Un cop més, el Castell de Focs s'ha culminat el certamen. Tot plegat, acompanyat, com sempre, del tradicional rom cremat i les habaneres. La Festa Major de Terrassa 2013 ja és història. Aquest dimecres a la nit, l'espectacle pirotècnic ha servit per posar color, llum i soroll al comiat de la Festa Gran de la ciutat. Durant uns 20 minuts s'han pogut veure i escoltar els efectes del Castell de Focs davant una nombrosa presència de ciutadans que no s'han volgut perdre l'esdeveniment. Un any més, la cruïlla de les avingudes de l'Abat Mercet i de Josep Tarradellas ha estat l'epicentre de l'espectacle del Castell de Focs servit per quart any consecutiu per la pirotècnia zaragozana. Una vegada finalitzat el castell, s'ha seguit amb el protocol dels actes finals de la Festa Major, amb la cantada d'habaneres del grup Vallparadís a la plaça Lluís Companys. La música i les cançons d'habaneres han servit de fons perquè els membres de la Corporació Municipal hagin servit també el tradicional rom cremat a tots aquells ciutadans que ho han demanat. Al mateix temps, i a la plaça Ricard Camí, es feia una ballada de sardanes amb la cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona. Tot plegat per posar el punt i final a la Festa Major de Terrassa, que s'acomiada fins l'any vinent, després de 6 dies plens d'activitats de tota mena i per a tots els gustos. Doncs som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb Festa Major. La plaça Vella ha acollit aquest dimecres el tradicional Treure Ball. Moltes persones van apropar-se per aprendre a ballar danses tradicionals com ara el Ball de Plaça o l'Estapera. D'aquesta forma arribem al final, serà fins demà a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin. Thank you.